La sort més difícil del joc és el gol. A la Lliga Espanyola hi ha hagut verdaders killers. Els 209 gols del Bruixot Quini i la seva fortalesa mental. Els 224 de César, molt d'ells aconseguits amb el Barça. Els 227 d'Alfredo Di Stéfano amb el Real Madrid i l'Espanyol. El 7 del Real Madrid, Raúl González, i els seus 228 gols. El mexicà Hugo Sánchez va perforar 234 vegades les xarxes contràries. El mític Telmo Zarra fent 251 gols i tots en la mateixa camiseta. Tots són llegenda, però un futbolista ha superat tots, absolutament tots els registres. Ell és Leo Messi. La magnífica xifra de 251 ja és història i el llistó no deixa de créixer. Gols de totes les factures i mostrant una eficàcia realment aclaparadora. Fins on arribarà l'estrella argentina? És ja el millor davanter de la història de la Lliga? Algú el pot arribar a superar.